S'acosta la festa major de Granollers després d'un període sense celebracions, sense trobades, sense cultura i amb les ganes i les emocions a flor de pell, Ivet Nadal serà l'encarregada de fer-ne el seguiment com a relatora en aquesta edició. Malgrat no és el primer any que s'hi convida algú relacionat amb la poesia, sí que és novetat que la relatora estigui vinculada també amb el món musical. I aprofitant això, Ivet Nadal explica que voldrà relatar la festa d'enguany amb el que em diu una espurna musical. És difícil saber si m'inspiraré, a més són molts actes cada dia, però sí que vull intentar que tingui un punt més musical la manera de redactar-ho, si és possible que neixi algun fragment d'alguna cançó i al mateix temps combinar-ho amb una visió una mica més, més generosa, més quotidiana, més a prop dels aforismes també. Ivet Nadal és nascuda a Vilanova del Vallès, però ve a viure a Granollers amb 12 anys i des d'aleshores s'hi vincula al territori, sobretot culturalment. Així doncs, aquest no és un repte per ella sobre la ciutat o la seva festa major, però sí que li suposa una oportunitat per treure's una espineta que té amb aquesta ciutat. Fa poc es va presentar la festa major, em va agradar moltíssim els parlaments dels blancs i els blaus, ja vaig començar a fer alguna anotació i per tant tinc ganes de... no hi ha cap conflicte, però sí que em vaig sentir una mica, potser no tan integrada, no? I crec que és una oportunitat, no? Vull dir, conec la ciutat, conec la festa i ara em trauré l'espineta de germanar-me amb els blancs i els blaus, tots dos, no? Malgrat el relat de la festa d'enguany dependrà de la inspiració de l'autora al llarg de la festa, sí que té ben clar que serà per totes les edats i que ha de ser entretingut alhora que interessant. Jo espero que sí, la festa major és per tothom, no? Jo precisament tinc un fill adolescent, ara estic visquent viuré la festa major també des del seu punt de vista, l'he viscut jo des de jove, també ara des de mare, i per tant és molt important i jo crec que és molt bonic que la festa major s'integri en totes les edats, no? Per tant sí que intentaré que sigui bonic o interessant des de totes les vessants, no? I així doncs, l'autora convida especialment a tots els granollerins i granollerines a llegir el relat quan estigui llest, no només per conèixer sobre la festa, sinó que també serà una forma de poder-la conèixer més a ella com a ciutadana de Granollers. Serà un plaer la gent que vulgui llegir el relat i que la pròpia gent de Granollers, que crec que potser no em coneix prou, doncs em pugui conèixer més amb la vessant més de granollerina, de ciutadana, de mare, de dona jove, no? I doncs això, tinc ganes de fer com una juntura amb Granollers encara més gran, no? A tocar doncs de la festa major, Ivet Nadal ja va prenent alguns apunts sobre preparatius i novetats, però caldrà esperar la mateixa festa per veure com es desenvolupa el relat d'enguany, que vincularà poesia, filosofia i música.